Què tal, policies en progrés? Avui farem una mica de matemàtiques en referència a àlgebra. El pròxim dia el farem en referència a geometria. Val? No només no ho faig expressament com si anés a fer cap als psicotècnics, però als psicotècnics us anirà bé saber aquestes cosetes. Val? S'ha de tenir aquests apunts. Us anirà bé, sobretot, també per a cultura general, perquè apareixen preguntes com, per exemple, fiquem el 10% de 2.583. Poden ficar preguntes així, ¿vale? Per tant, estiguem al loro i res, els primers 3-4 minutets de vídeo seran molt fàcils. Serà un nivell molt fàcil, molt fàcil, molt fàcil, però jo crec que s'ha de saber de totes formes, ¿vale? I res més, comencem. Tot. Classificació dels nombres naturals, que són majors o iguals a 1, no tant en decimals, com a exemples aquí veiem 1, 2, 3, 77, 78, qualsevol nombre que ens puguem imaginar. Després, números enters, que són els números naturals i els seus negatius. Menys 1, 2, menys 5, 0, ¿vale? Després, reals. Els reals poden contenir números enters, ¿vale? Un quart, 3/5, i els reals inclou números irracionals, com per exemple el número pri. I després estan els complexes, que venen d'arrels quadrades negatives, ¿vale? Després, operacions que es poden fer. Més que res que us soni una mica el que veiem aquí a la part retreta. A la suma hi ha els sumands i el resultat que és la suma. A la resta hi ha el minuent, el subtraent i després d'aquests dos traiem la diferència. De la multiplicació hi ha el multiplicant, el multiplicador i el producte. I de la divisió hi ha el dividend, el divisor, el quocient i el residu o resta. ¿Vale? La resta és el color verd, el dividend el 36, divisor el 9 i el quocient és el 4. ¿Vale? Després, operacions que es poden fer. Més que res, això mireu vosaltres mateixos. Si sumem dos xifres positives, doncs donarà una positiva. Si restem dos xifres positives, donarà una que reste. I així, si sumem una positiva amb una negativa, restarà, ¿vale? Això us ho mireu, igual que amb les multiplicacions i amb les divisions, us ho deixo aquí, ¿vale? Després, amb les operacions llargues, quin ordre fer? Molt fàcil, parèntesis, multiplicacions i divisions i sumes i restes. Després, tenim les fraccions, 4/5, 4 és el numerador, 5 és el denominador, ¿val? Després, ara sí, us ensenyeu el mínim comú múltiple. Us pot sortir a cultura general, que és el mínim comú múltiple. Pues el conjunt de factors primers, comuns i no comuns amb el seu major exponent. Per tant, què farem per trobar el mínim comú múltiple de 8, 24 i 36? Pues de 8 anirem a descomposar, de 24 descomposem i de 36 descomposem. Si ens fixem, a 8 tenim 2 a la 3, de 24 tenim 2 a la 3 per 3 i de 36 tenim 2 a la 2. Per tant, què serà? Pues 2 a la 3 per 3 a la 2. Si us fixeu aquí, ja tenim el 2 a la 3 per 3 a la 2, que és igual a 8 per 4, que és igual a 72. Aquest seria el mínim comú múltiple de 8, 24 i 36. ¿Vale? Ara anem a veure, en canvi, el màxim comú divisor, que està aquí. El màxim comú divisor és el número que és el major número que divideix a tots els números. Per exemple, el màxim comú divisor entre 450 i 360 fem una descomposició si ens fixem. Tots els números en roig són els que quadren amb la descomposició. ¿Vale? Llavors, pues, el màxim comú divisor és igual a 2, si ens fixem, per 3 al quadrat multiplicat per 5. I llavors el màxim comú divisor, en aquest cas, de 450 i 360 és 90. Val. Ara mirem una mica de potències, això és importantet. Vale? Més que res, sabeu una mica... Aquí ja veiem que pugem una mica la dificultat, el d'abans era molt xupat, ¿vale? Aquí si porteu temps sense fer batxillerats i històries, doncs mira, va bé fotre-li una ullada, ¿vale?
Potències. Si la base és positiva, sempre serà positiva. Vale? Per exemple, 3 al quadrat, aquest símbol, aquest caputxet, significa que és al quadrat, vale? Més que res, que ho sapigueu. 3 al quadrat és 9. Si la base és negativa i l'exponent és parell, la potència serà positiva. Per exemple, menys 3 al quadrat, perquè el menys 3 és de la base, és 9. Vale? Després, si la base és negativa, si ens fixem, la base és negativa i l'exponent és imparell, donarà un resultat negatiu. Per tant, menys 3 al cub és menys 27. Vale? Després, casos particulars. Potències de 0. Que quan me refereixo a potències de 0, me refereixo de base 0, ¿vale? De qualsevol potència amb base 0, no amb l'exponent 0, que el donarem aquí, ¿vale? De base 0 és igual a 0, ¿vale? Després, potències d'exponent 1, doncs dona a si mateix, ¿vale? I després, potències d'exponent 0, doncs donen 1, sempre donen 1, ¿vale? Per si us pregunten. Després, potències d'exponent negatiu. Què farem amb una potència d'exponent negatiu? Si us fixeu, aquí he ficat un parell d'exemples, ¿vale? Amb una potència d'exponent negatiu farem, per exemple, fixem-nos amb 2 a la 4, el 2 el passarem al denominador i el 4 el passarem a positiu, ¿vale? I després, com a numerador, sempre ficarem un 1. Val? Ja està, no cal buscar res més. Més que res, que hi haurà algun que altre psicotècnic i va bé memoritzar-ho. Vale? Després, entitats notables, això és importantet. Vale? Quadrant d'una suma, a més b al quadrat és igual a al quadrat més b al quadrat més 2ab. Vale? Més que res, que us quedi clar que és a més b al quadrat. Després, a menys, perquè aquí està el signe malament, vale? A menys b al quadrat. Vale? Està malament el signe, després ho editaré amb el vídeo. A menys b al quadrat és igual a al quadrat més b al quadrat menys 2ab. Vale? Després, quadrat d'una suma per suma. Pues, en aquest cas, això és igual a més b. Per a més b és igual a més b al quadrat. I us en recordeu que era a més b al quadrat? No us estic ensenyant ara? Vinga. Va. A més b al quadrat, si us fixeu, és la que hem fet aquí amunt. Per tant, quadrat d'una suma vindria a ser això d'aquí. D'una suma per suma, saps? Un producte. Vale? Després, quadrat d'una suma per diferència. A més b per a menys b és igual a al quadrat menys b al quadrat. Vale? Vale. Després, anem a arrels. Bueno, a les sumes, el primer que s'ha de fer sempre és fer l'arrel, ¿vale? No podem ficar l'arrel tota junta, això és important que ho sapigueu, ¿vale? Per tant, primer fem l'arrel, per tant, arrel de 4, 2, arrel de 9, 3, 9 més 3, 5, saps? No ho hem d'ajuntar, ¿vale? Molt bé. A les multiplicacions i divisions, la veritat és que no importa tant si s'ajunten com si no s'ajunten. El resultat serà el mateix. Després, percentatges. Calcular, per exemple, 25% de 1.000. 1.000 per 25 dividit entre 100, superfàcil, ¿vale? 250. Regles de 3. Hi ha dos tipus de regles de 3, directes o inverses. Això és quan un valor creix, l'altre creix, i això és quan un valor en comptes de créixer, un valor creix i l'altre en comptes de créixer, decreix, ¿vale? Per exemple, un cotxe gasta 20 litres de gasolina cada 120 quilòmetres. Quants litres gastarà als 383 quilòmetres? Doncs fàcil, agafem els 20 litres d'abans, amb el nou quilometratge el multipliquem i dividim per 120 quilòmetres i seria 63,83. Una regla de 3 a la inversa és quan un valor, mentre que un valor puja l'altre baixa, ¿vale? Si 6 homes tarden 3 dies en netejar un magatzem, quan tardaran 9 homes? Si 6 homes és igual a 3 dies, 12 homes és igual a X dies. Llavors, fem 6 per 3, dividit per... un segon, que això està malament. Hauria de ser dividit entre 12, ho editaré. No sé per què vaig ficar 9. 6 per 3... vale.
Vale, ja sé què vaig fer. Era, si 6 homes... això està malament, aquest 12 està malament. Si us fixeu, són 9 homes, vale? Quant temps tardaran 9 homes? Si 6 homes tarden 3 dies, 9 homes tardaran X dies. Llavors multipliquem el 6 per 3 dies i ho dividim entre els 9 homes. Serien 12 dies, vale? Vale. Després, repartiment proporcional. Bueno, anem a ficar com a exemple repartir 200 euros entre diferents persones que treballen. Una 2 dies, una 3 dies i l'altra 5 dies. Val, si us fixeu, és com una suma de A més B més C és igual a 200 euros. Vale? Després, total de dies, 10 dies. Aquí hi ha l'A que ha fet 2 dies, el B que ha fet 3 dies i el C que ha fet 3 dies. Per tant, anem a fer... Aquest número està malament, vale? Està malament aquest número d'aquí. Vale. Hauria de ser un 2, perquè si us fixeu, A dividit entre 2 és igual a 200 per 10. La persona A és 200 multiplicat per 2, dies que ha treballat, dividit entre 10, la persona A s'emportaria 40 euros. La persona B, quan s'emportaria? Pues 200 per 3 dies treballats, dividit entre 10, 60 euros. 10 són els dies en total, recordo. I la persona C ha treballat 5 dies, 200 per 5 dies dividit entre 10 dies, 100 euros. Vale? Molt bé. Ara anem a fer sumes del sistema mètric. Vale? Això, per fer sistema mètric, més que res per a que ho tingueu present als psicotècnics, però, bueno, i així que us vagi sonant una mica cara als psicotècnics, vale? Sistema mètric hi ha quilòmetres, hectòmetres, decàmetres, metres, decímetres, centímetres, mil·límetres, vale? Si volem sumar 11,54 quilòmetres i hem de passar el resultat a... El resultat el passem a quilòmetres. 11,5432 quilòmetres més 31,64 metres... 3.164 metres, 778 metres, perdó. Vale, el que hem de fer és ficar una graella i així ho tindrem molt més fàcil, molt més fàcil. Això en cas que hi hagi psicotècnics, ja us dic, Llavors, pues seria anar ficant els quilòmetres al seu puesto, els hectòmetres, i llavors fem una suma superràpida, vale? És el truquito que fèiem a l'ESO que segurament se'ns haurà oblidat a molts, m'incloc, a mi se m'ha oblidat en el seu dia. I després anem al sistema sexagesimal. El sistema sexagesimal, que us quedi en memòria, és un sistema en base a 60. I anem a fer aquesta suma d'aquí. Anem a fer la suma ràpid, és molt fàcil, veieu. 40 més 10 és igual a 50 segons. Val? Després, 40 minuts més 40 minuts és 60 més 20. Com és 60, ho passaríem aquí. Llavors, i els 20 els passaríem aquí, 20 minuts. I l'hora seria un mes, per tant 3 més 3, 6, més el 1 dels 40 més 40 és igual a 7 hores, val? I res, seria així, el sistema sexagesimal. I després, a tenir en compte que això acostuma a agradar que surti sempre, que és la mitjana. La mitjana és el quocient de la suma de les dades entre el número i el número de les dades. Val? Per exemple, 1, 2, 5, 12, la mitjana és tot això sumat, que dona 20, dividit entre 4, que és el total de números, doncs la mitjana és 5, ¿vale? Mediana és el número que està al mig d'una sèrie, per tant, en aquest cas és el 15. No sé per què estic fallant tant als meus apunts aquesta vegada. I, bueno, mediana de 15. És mal que ho estic comentant i així ho estic veient i tot. Després, la moda és el número més repetit, ¿vale? Moda és 1, 3, 3, 3, 3, 3, 4. ¿Vale? Aquí es veu molt descarat. El número més repetit en general és el 3. ¿Vale? I res més. Així que se m'acudeixi de matemàtiques... ara mateix no hi ha res més així importantet. Potser hi ha el teorema de Pitàgores i ara mateix que us puguin preguntar a una oposició a cultura general, ara mateix no se m'acudeix res més. Així que res, molta força com sempre us dic i una abraçada.